Ep, mestre, psicòleg, pedagog, educador social, què fer? Vols fer la psicomotricitat educativa en alguna escola o centre d'educació formal o no formal? Doncs el postgrau en desenvolupament psicomotor de 0 a 8 anys t'interessa? El fem des del grup de recerca en educació psicomotriu, un professorat que tant impartim classes a la universitat com amb molts mestres que fan la psicomotricitat en les seves escoles i centres. T'informarem a través de diferents mòduls. Per un costat, què és un infant de 0 a 8 anys, com es fa la psicomotricitat tant en el primer cicle d'educació infantil de 0 a 3 anys, com en el segon cicle de 3 a 6, com en el cicle inicial de primària de 6 a 8, com un mòdul específic de treball corporal per conèixer-te tu mateix com a mestre. A més d'una avaluació a través d'una carpeta d'aprenentatge tutoritzada en el que també hauràs de desenvolupar un projecte d'intervenció psicomotriu. T'animes? T'esperem al postgrau de desenvolupament psicomotor de 0 a 8 anys del Departament de Didàctica de l'Expressió Musical, Plàstica i Corporal de la Facultat de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona. Vine!